Anem a fer un suquet d'anguila de la manera més tradicional, tal com la feien les nostres àvies. En aquest cas ja la tenim netejada, hem tret els intestins i les hem fet en petites porcions per poder cuinar-ho millor. Anem a començar el procediment o els primers passos. El que farem primer serà sofregir la ceba, que és el que ens costa una miqueta més. Sempre aconsellem que es faci un foc considerable i que es vagi daurant a poc a poc. Li posarem el bitxo. M'agrada trencar-ne sempre un perquè li dona més la seva substància. Hem posat l'all també i ara li posarem el colorant, o en aquest cas el safrà, que vagi soltant. Bueno, ja ho tenim una mica daurat, li posarem l'anguila, mourem una mica i després ja la menjarem una miqueta en l'oví. Ara, un dels secrets de l'anguila és el moment de tirar la sal, que sempre sigui cap al final. Pugem una miqueta de potència, ara sí, li fiquem una miqueta de vi, deixarem evaporar una mica l'alcohol i després ja li posarem una miqueta d'aigua, fins que notarem que s'aplana, que ja està molt toveta. Bueno, li tirem l'aigua. Hi ha gent, de vegades nosaltres al restaurant també ho fem, quasi sempre. Si teniu fumet a mà, podeu posar fumet, Bueno, l'hem tingut sobre 13-14 minuts a foc potent, ara li hem baixat una miqueta, hem ficat un pessiquet de sal i ja la tenim. Si us fixeu una mica, no ho toco els dits, però quan li posem la cullera o qualsevol, si li poséssim els dits, veieu que està molt tova, ja ens està dient que està cuita. Parem focs i estirar llesta per servir, Si us fixeu, no hem posat el julivert picat i és ara quan ho posarem, I aquí tindríem el suquet d'anguila o l'anguila amb suc, com diem aquí a Deltebre, a l'estil de les nostres àvies, dels nostres avis i la nostra gent gran.